El projecte Teatre Social de Pallacupes va començar l'any 2003 i des d'aquest dia intentem lluitar, unir-nos a la lluita de les persones amb malaltia mental utilitzant el teatre com a eina transformadora. Les sessions de teatre social es fan, a part de treballar amb aquests joves que estan ingressats o que venen a l'hospital de dia, es fa en conjunt amb tot l'equip sanitari. Abans de fer una sessió hi ha una transmissió on ens expliquen les condicions d'aquesta persona que està allà, des de quin seria el seu possible diagnòstic, edat, l'entorn familiar, com està aquell dia i com també està amb el grup. Després, durant la sessió, en alguns centres, els mateixos infermers entren a veure la sessió, no a veure, a participar de la sessió i després hi ha una devolució en la que també es comenta com ha anat el procés d'aquesta hora que hem estat amb ells. Integrat dintre el grup de teatre i nosaltres estem entre tots explicant una història que més o menys ens és comuna a tots i és molt important perquè entre tots fem l'obra i no hi ha ningú més important que l'altre, encara que us sembli amb els personatges, però en realitat entre tots estem fent l'obra i tots tenim el nostre grau de responsabilitat perquè l'obra vagi a bon terme. Tenim el projecte Companyies, que es divideix en dos grups en aquest moment, Brots i Amame. Brots és un projecte format per persones amb trastorn mental i amb persones sense trastorn mental i intentem establir un diàleg entorn a la locura utilitzant sempre el teatre com a eina transformadora. D'una altra banda, tenim el grup Amame, que és un grup format per familiars de persones amb malaltia mental. Tots dos treballen junts a partir de les seves pròpies històries per convertir-se en protagonistes de les mismes i poder així crear una lluita conjunta entorn a l'estigma que pateix el col·lectiu de la salut mental. Quiero cambiar de punto de vista sobre mi problema y se ha ido la rabia, se ha ido la incomprensión, se ha ido todo y ha quedado la vivencia, ¿no? Con sus cosas buenas y sus cosas menos buenas. De las cosas buenas las he disfrutado porque se me habían olvidado y de las cosas menos buenas me ha hecho crecer como persona. Aquestes sessions de teatre social són increïbles i a mi personalment m'han obert un món i m'han fet pensar i sentir molt i divertir-me molt perquè es treballa en un marc que per mi era desconegut, com és el de l'hospitalització, amb trastorns aguts, amb persones que tenen un trastorn agut, que estan patint, que tenen unes dificultats en aquell moment de comunicar-se i que tot i així s'entreguen al joc, riuen i ens regalen moments meravellosos. A mi és una sensació que m'ha donat des de fa molt temps, cada vegada que he anat a l'assaig de teatre, que és la sensació de tocar de peus a terra, que es podria fer com una similitud amb quan agafes un avió i en el moment d'aterrar és el moment que tornes a tocar de terra, que tornes a sentir que estàs viu, que estàs en el món i que estàs gaudint del que t'ofereix cada dia del dia a dia i de les rutines i del treball i de les responsabilitats. Pues a través del juego le quitamos drama a nuestras historias, que es convivir con enfermos y enfermas mentales en nuestros hogares. Es muy duro y con estos juegos nos ayuda a desconectar. Treballar amb aquestes persones ens aporta molt. Ens posa un mirall davant de nosaltres mateixos i ens crea la preocupació per entendre com és aquesta línia tan prima que separa la cordura i la locura. En qualsevol cas, és un plaer passar el dia a dia amb ells i lluitar junts per aquesta història tan forta i tan sincera.